del porró, donarem cuenta a les segones jornades vinyeres que s'han fet ja per segon any consecutiu i, evidentment, el any farem les terceres, no? Hem volgut acabar amb aquest acte de la presentació del llibre aquest del porró, dels orígens del porró, que va fer recerca en Josep Maria i és un treball doncs, que amb molta qualitat, crec jo, i que val la pena doncs, que se'l pugui explicar. No? I nosaltres molt agraïts que hagi vingut perquè ve de Valls i ha vingut desinteressadament i de seguida doncs, va dir que sí i és molt d'agrair per la seva. No? Gràcies. Aquest llibre, que és magnífic, n'ha portat uns quants, que explica l'origen del porró i és molt de bon llegir i de molta qualitat de la forma de ser escrita, que si després en voleu comprar algun, ell en té uns quants a la vostra disposició. Maria del Mar. En Maria del Mar, doncs la seva senyora. Bueno, Sergi. Sí, home, molt bona tarda a tothom. Aquí no estava previst que jo pogués adreçar unes paraules, però en Marcel de l'associació, durant que estàvem aquí, doncs m'ha demanat que ens adrecin unes paraules. I la veritat que molt content primer perquè em sento en família, perquè veig aquí a més moltes persones que vam treballar plegats al Port del Vidre, la cooperativa del Port del Vidre, la que coneix també, doncs, donat que vaig ser soci i treballador de la cooperativa, tant jo com el meu pare, i per tant, doncs, tots els actes que va liderant l'associació del Vidre Bufat, doncs és un orgull per mi poder participar també en qualitat de regidor per la meva relació personal que també estic. En segon terme, agrair a l'associació del Vidre Bufat perquè són un grup de gent incansable, que no paren de treballar, de tenir idees, que Marcel, la Mercè, en fi, Cesario, molta gent que estan molt implicats en una tasca que crec que és molt important i imprescindible a nivell de la nostra ciutat, que és, per una banda, preservar la memòria de totes aquelles persones que s'han deixat doncs, molts anys de la seva vida treballant en el moviment de la cooperativa del Port del Vidre, però també en el sector del vidre en general, no? I posar en valor la importància que ha tingut i que té el vidre i el cooperativisme a la nostra ciutat, no? I que això no s'oblidi, doncs moltes vegades depèn de persones com aquesta associació, la Associació del Vidre Bufat, que des de fa ja un temps, doncs com bé sabeu, porten organitzant actes a la nostra ciutat, recordant justament la importància del vidre des de l'època romana pràcticament fins als nostres dies en aquesta ciutat, no? I a més aquests dies que l'altre dia també vam veure com el Cesario, doncs, fruit d'un dels projectes que posaven en marxa aquest forn, no? que permet també doncs, conservar doncs, l'artesania del vidre, conservar també els ensenyaments dels mestres artesans que tenim la sort de comptar amb alguns d'ells a la ciutat. I per últim, doncs, agrair al senyor Josep Maria Rovira, que m'he estat comentant en aquest moment, doncs, que hagi tingut la disposició per venir a Mataró a parlar-nos del seu llibre. Jo, en els dos minuts que m'he estat parlant, ja m'ha donat alguna informació rellevant que no desvetllaré, perquè ell és el protagonista avui per parlar-nos sobre el porró i que moltes gràcies a tothom per venir. Jo ara em seuré aquí perquè no voldria interrompre la conferència perquè, com sabeu, avui tenim ple a les 7 de la tarda i, per tant, no podrem estar saludant també un regidor que veig per aquí, en Simó, i que una mica abans de les 7 haurem de marxar perquè comença el ple. Moltíssimes gràcies, Josep Maria també, i endavant quan vulguis. Gràcies. No sabia que venien els regidors de l'Ajuntament, per tant, moltes gràcies. La salutació primera va per vosaltres, perquè és un honor venir a Mataró i més a més que tingui regidors de l'Ajuntament. Serà que està molt bé. En primer lloc, voldria agrair naturalment a l'Ajuntament de Mataró que siguin presents aquí i a l'Associació de Vidre Bufat de Mataró, on som el seu president Marcel Estrens, amb qui compartim tertúlies al mòbil, com és habitual ara, d'ençà que s'hagin les tertúlies de sobretaula,
sobretot perquè parlava molt. I jo ens veiem a través del mòbil. I encara més les deteneu, no? Que ja no n'hi ha. Excepte la d'avui, que avui és com una tertúlia d'Ateneu, com una conferència d'Ateneu. Gràcies per convidar-me i també deixeu-me lloar l'edifici i l'entitat que ens acull de l'entitat. Ja ho he parlat abans amb l'arxiver, el Salvador Cabré, que és l'arxiver del camp, m'ha parlat molt bé, es veu que hi ha bona relació, però també em va parlar molt bé el senyor, el doctor Josep Maria Sanz Travé, que a l'època que ell va ser director d'arxius de la Generalitat, ell va ser després el director general de l'Arxiu Nacional de Catalunya, va ser un dels que va promocionar que es fes aquest arxiu. Per tant, no va dir que m'agradaria venir a Mataró, més que res per la gent i us en diria una cosa. Però de l'edifici, que ja he quedat pare quan l'he vist, perquè hem vingut a Mataró moltes vegades, però jo crec que no m'hi hem atinat a l'edifici. El que me'n va parlar, va ser la doctora Francesca Espanyol, que és col·laboradora nostra d'una revista que editem i una sèrie de coses, perquè ella està, té una dèria que és la d'inventariar tots els finestrals gòtics que veu a Catalunya. I aquí fora teniu un finestral que llueix a la vostra façana, la façana d'aquest edifici, que conté una columna potser no, però el capitell està cobrat a Girona amb una mena de taller que hi havia, que feien els capitells tots seriats per als grans monestirs, monestir de Pedralbes, té el mateix capitell que tenim aquí. I això està obrat a Girona al segle XV. I per acabar-ho de dubar, en un palau com aquest, que hem de suposar que en una sala d'aquestes s'hi van fer servir les peces més velles de vidre fetes mai en aquest país, que estaven fetes segurament a Mataró, almenys amb algun dels casaments nobles que hi va haver d'aquesta casa, com el de Lluís de Haro, nebot del conde Duc d'Olivares, que es va celebrar el casament aquí a final del segle XVI. Jo crec que aquell acte es va fer servir molt de vidre a Mataró. Venir a Mataró a parlar de vidre és arriscat, donat que per mi, a Mataró, i no ho dic perquè sigui Mataró, els que m'acompanyen saben que ho dic aquí, ho he dit a Perpinyà, ho he dit a Barcelona, ho he dit a tot arreu, Mataró, probablement, és el lloc d'on van sortir les peces més boniques de vidre català en l'època de l'esplendor del vidre català, que després en parlarem. I qui sap si el mateix puc. Avui no parlaré de vidre català, tot i que m'hi hauré de referir, perquè parlarem de porrons, perquè més aviat podria prendre mal a algú de vosaltres. Ja sabeu molt més de vidre dels mataronins que no pas jo. Per tant, aquí agrair també el senyor que ens ha portat els estris, tant el puntill com la canya, com els estris de fer vidre, que són els de sempre, de tota la vida, sempre han sigut iguals a tot arreu del món. I un porró i un setrill obrats a Cristaleries de Mataró, no? Per ell mateix. O sigui, això és una cosa excepcional. I després, amb alguna de les positives, quan la passi m'hi referiré, doncs li ensenyaré dos porrons, de dos que els coneixen ells, tant del Paco Ramos com del Rafa Don, que els, bueno, els fem servir cada dia. Molt bé, la presentació porta per títol els orígens del porró, però ben bé la podríem situar com la història del porró, perquè d'alguna manera per establir els orígens hem hagut de reconstruir la història del porró, que no estava feta i d'alguna manera ens hi hem posat a fer. Permeti'm que em presenti, jo ja m'ho he presentat, em dic Josep Maria Rovira, vinc de Valls, de la comarca de l'Alt Camp, ciutat situada, que ho sabeu, entre els monestirs cistercencs de Poblet i Santes Creus i la ciutat de Tarragona, amb aquest triangle que fa, i Valls és coneguda per haver contribuït al món, al país, amb els Xiquets de Valls, però som casteller, per tant, i la Calçotada. I per dir, com deia un bon amic en Vigues Luna, el famós director de cine, que era també d'origen vallenc, per part de pare, per mantenir des de Valls la gent mirant als caps. Diu, a Valls tothom sempre mira per amunt. Diu, per veure els castells, per mirar el campanar més alt de Catalunya, per menjar calçots i per veure un color. I aquesta diapositiva que veieu aquí, això és una performance que va fer el motiu de les desenals del 2011, on es veu tot això que diem. És a dir, l'actor que hi ha dalt, per cert, és el Ricard Ferrer, és un actor, però com a dotar que aixeca un calçot, tots els altres se'l miren de ben amb porró i tots van vestits de castellers. O sigui, és una mica aquesta alegoria que va fer el teatre a Vigues Luna.
em dedico a la comunicació i a la publicitat, però també tinc una altra petita dèria, que és editem una revista que es diu Cultura i Paisatge a la Ruta del Cistell, i la tenim també a internet i no parem de publicar notícies sobre patrimoni, sobre temes culturals. La nostra és cultural com això, de dedicació a vida. Precisament, arran d'una recerca per un article a la revista, es va motivar a mi i a la meva parella, que avui m'acompanya, iniciar una petita col·lecció de ceràmica popular i de vidre, que aviat de vidre també popular, no? No va costar gaire de descobrir que hi havia moltes coses en aquest país que, i la nostra cultura, que estaven una mica oblidades, el Corrón era una, i per això nosaltres dediquem-nos a estudiar la història del Corrón i donem-lo a conèixer. A partir d'aquí serà de tot el que us parlaré. Jo crec que el nostre treball, i ho dic així, és important, perquè calia fer-ho, un o altre ho havia de fer, com el que tants i altres fan d'altres treballs en el món de l'artesania, en el món de la cultura, en el món del cooperativisme, en el món, perquè la preservació de la nostra cultura i de les nostres tradicions és molt important, com vostès, perquè si són aquí és perquè s'estimen el país i les nostres genialitats, i per això d'entrada us dono les gràcies. Abans que me n'oblidi, perquè me n'oblido sovint, deixeu-me agrair a la Maria del Mar, la meva esposa aquí present, la seva complicitat i la passió que posa tot el que fem, perquè n'hi ha un tip, gràcies per ser-hi sempre. I també aprofito per presentar una altra persona que avui ens acompanya, que és un bon amic, un historiador de l'Espluga de Francolí. Si no sabeu on és l'Espluga de Francolí, és aquí poble que ja tocant a Poblet, abans d'arribar a Poblet. I que fan els cartinyolis, i que tenen una cova. En Josep Maria ha escrit més d'una dotzena de llibres de diverses temàtiques sobre la història del cooperativisme i sobre el seu poble, que és l'Espluga de Francolí. Quan hi vaig dir que veníem a Maturé, jo ho vull. Doncs perfecte. L'Espluga és una preciosa vila, que és templera i hospitalera, que només 2 quilòmetres del monestir de Poblet, en el qual al segle XIV també hi havia un vitraller, per ser més precisos, que estava ubicat a l'Espluga, el de Lamí. Gràcies, Josep Maria, per acompanyar-nos. Bé, el porró és un recipient de vidre bufat dissenyat per un vidrier català al segle XVII per a beure vi a galet, prenent el nom de la mesura que contenia. Aquesta és una afirmació que es pot fer avui dia, després de la publicació d'aquest llibre, després dels estudis que hem fet, cosa que no es podia fer abans, ho deien amb el boca petita, deu ser català, probablement és català. Vosaltres ara us certificaré i veureu que durant aquesta petita conferència us explicaré per què el porró és català i no és d'un altre lloc. Ja us ho avanço, el porró és un recipient per a beure vi a galet inventat al segle XVII en algun lloc de Catalunya, probablement, i per què no a Mataró, i que a banda de les nostres taules es troba entre els objectes més preuats de les col·leccions de vidre més prestigioses del món. És a dir, en algun forn de vidre a Catalunya encara no podem precisar on, tot i que jo sempre dic que el més probable és que fos a Mataró i després diré per què, algú, un vidrier, va dissenyar un atuell, un estri de vidre bufat que cabia la quantitat d'un porró de vi, que és aproximadament un litre. Després us explicaré que el porró ve del nom, ve de la mesura que es deia el porró, i era això, on venia, variava en funció del mercat on es posava, però estem parlant de 0,98, 0,97 centímetres cúbics, per tant, un litre pràcticament. Aquest vidrier el va dotar d'un galet per poder beure vi a galet. Almenys aquesta és la meva il·lusió i és això el que penso, i si cal, ho posarem a debat, que avui hi ha un altre galet. Aquestes fotografies que m'acompanyen sempre a les presentacions demostren clarament que això no és, a Catalunya el porró no és un fet casual. Ja fa molts anys que el porró forma part de la nostra vida i dels nostres costums. I ara, últimament, hi ha uns quants que s'han posat la vella entre ells, l'Associació de Vida Bufat de Mataró, de tornar a recuperar el porró i fer concursos i posar-lo a les places i posar-lo als restaurants. El llibre que jo vaig escriure, que es diu El porró de Poblet de Nova York, va sortir el 2019, i us ho explico per què d'aquest títol, perquè es diu El porró de Poblet de Nova York. Bé, el primer porró de la història conegut
és un porró de Poblet, que després en parlarem, que es va trobar al segle XIV amb unes excavacions que es van fer a Poblet. I el museu més important del món, la figura del porró de Poblet, el teniu aquí, hi ha dos porrons que hi ha allà, que són molt semblants amb aquest que teniu vosaltres aquí a la vostra casa, és el museu més important de vidre del món i de totes les arts del vidre, és a Corning, que és un municipi situat a l'estat de Nova York, al nord de Nova York, uns 100 i escaig quilòmetres cap al nord. Com el museu del vidre del Glass Museum de Corning, que tenen una bona col·lecció de porrons, no per nombre, però és que, clar, com que tots els americans ho compren a cop de l'onari i la subhasta, s'han aportat peces extraordinàries. Des d'aquí que de Poblet, de Nova York, perquè ho hem dit, de Catalunya, per dir-ho d'una manera, el sostre del món, que és el lloc on el vidre està més prestigiat. El treball de la cerca el vam començar el 2004, més o menys, i llavors ens vam presentar el 2016 a la beca Maria Font, que concedia la Fundació Carulla, i ens la van concedir. Això va permetre editar el llibre que tenim avui aquí, que el va publicar Cossetània Edicions el 2019. Després de venir al màxim, com vol veure, doncs en tenim. I és això, que quan vas començar a escriure el llibre, caram, quin llarg viatge, no?, que ha fet l'estri català més prestigiós, no?, de Poblet, de Nova York. Per tant, m'agrada el tema. És el que dèiem, i aquí ve aquesta fotografia que dèiem dels dos porrons. El porró encara, avui en dia, és un objecte ancestral que es troba a moltes cases catalanes, però que es fa servir molt poc. Llevant nombroses excepcions, nosaltres hi veiem cada dia, però i molta gent ho fa, l'ús quotidià del porró necessita un muntant. Alguns restaurants, sobretot catalans, es neguen a treure'l de la taula aquí. Posem dos restaurants, en aquest cas un restaurant d'aquí que porten d'entrada quan deixeu dos porrons, un de vi blanc i un de vi negre, i l'altre que el porta amb la glaçonera i a dintre el porró en capa. Aquest restaurant d'aquí normalment serveix el porró en capa. O el capa, el porró, perquè és d'una manera. I aquí el que veiem és això que dèiem, el porró aquest que té aquí, aquest xicot, és un porró de Paco Ramos, que aquest el coneixereu. I aquest altre porró d'aquí és un porró de Rafa. Nosaltres en diem el porró de la Fira Gos perquè aquest el vam encarregar a una associació amb la qual pertany, perquè jo, a més, el mateix temps faig el president de la Cambra de Comerç de Valls. Però això és un altre tema. Doncs vam encarregar el porró de la Fira Gos al Rafa. I aquest és el tema. La capacitat del porró tradicional, ja ho hem dit, és un micro de vi, i d'aquí hi ve un nom, i per tant ja en parlarem. A veure, el porró es veu bé, sí, no? Aquí es veu, va. El porró, per veure vist, fa servir un espelicó. Sembla una obvietat, però per establir l'origen del porró, el que vam fer va ser començar per la seva utilitat principal. Si el porró és un instrument per veure vi, anem a veure les zones catalanes, espanyoles i del món on es fa vi i a veure si allà tenen el porró per veure. Aquest va ser la primera mostra. El porró és present principalment a les zones vinícoles on encara es ven vi a doll, ens referim a comarques de la Conca Barberà, el Camp, el Penedès, el Priorat, l'Alella, Empordà, algunes zones d'Aragó i de Navarra i de la Rioja, i a Mallorca encara en Xaliqueja i València una mica també, i cap al nord d'Alicant. A la gran zona vinícola de Llenguadoc, Rosselló, tot i ser una de les zones que va tenir més producció al segle XVIII, i després ho veurem, actualment només algunes famílies el fan servir ocasionalment i costa molt de trobar un porró al restaurant, com dic, perquè hi hem anat sovint i en parlen, en fan, en venen, però no en fan servir. La nostra generació som els que hem viscut, per dir-ho d'una manera, l'època d'or del porró, però també estem assistint al seu declivi i part. Caldria un miracle per restablir-lo a la taula, tot i que ens hi estem esforçant. Sempre dic confiant, fent així, no? Que un dia la gent jove l'adopti com un estri de moda. Si jo passés d'aquí dos dies tots farien porrons a base de bé, perquè si l'agafen d'estri de moda i surt per internet i surt per les xarxes i fan servir un porró que s'explica per què, la millor li saben trobar les virtuts del beure galet, espetegant la llengua i impregnant els sabors de frescura al cantó. El porró, aquí ho teniu, tres exemplars, no he posat el porró tradicional, que podríem dir el porró català.
perquè ja el tenim aquí i a més surten moltes altres diapositives, però quan jo vaig començar, la principal motivació que em va empènyer a escriure la història del porró van ser tres o quatre preguntes fàcils. Diu, podem demostrar que el porró és català? Hi ha porrons a altres cultures mediterrànies, perquè és allunyar el món del vi, o a la resta del món? Què en saben del porró els col·leccionistes o els museus de vidre de tot el món? Ho saben, que aquell estri és un invent català? Aquesta és una de les grans preguntes, eh? Perquè quan ens posàvem nosaltres, anàvem a Londres, al costat d'aquests així, ens veies Spanish Wessel. No sabíem que allò es deia ni porró, i li deien que era un recipient de vidre espanyol. Calgut enviar-los moltes cartes i molts mails i parlar molt amb ells per dir que això és el porró, veu, això que tenen vostès aquí és com aquest d'aquí i aquest d'aquí, doncs això és un porró, i això està fet a Catalunya al segle XVIII, o anant corregint, encara ho estem fent. La recerca, la nostra recerca, va començar primer agafant un llibre que havia escrit el Joan Amades, Joan Amades i Gelats, va dedicar el porró en 1938. Aquest va ser el primer estudi monogràfic que s'havia fet sobre el porró. En aquelles, a l'època, penseu que Joan Amades anava pels pobles, a peu, amb diligència, amb carro o del barrer que fos, però no tenia internet. Per tant, ell no podia saber el que passava a tot el món. Vaja, cosa que nosaltres ara ens posem davant d'aquests aparatets i podem tenir molta més visió, molta més accés a cultures, a arxius, que ell no podia tenir. Ell va publicar aquest llibre l'any 38 amb moltes mancances, basant-se en estudis que anteriorment havia publicat el Josep Oriol i Conillo l'any 24 i el seu, que era per Vera de Vic, aquest senyor, i després el seu nebot, Josep Oriol i Ricard, també vinculat al Museu de Vic el 1935. Fins aquí havien arribat els estudis sobre el porró, ja no n'hi havia més. I cada vegada que llegies que llegeixes a partir de llavors d'aquella època una crònica sobre el porró, es referia sempre a el que havia publicat Amades. Amb aquests antecedents, el primer que vam fer va ser anar a veure la recerca, vam començar la recerca als museus de Vic i a la seva col·lecció de porrons, posteriorment a visitar les col·leccions de porrons de Peralada, de la col·lecció Batller, del Cal Ferrat de Sitges, parlar amb els seus curadors, amb en Jaume Barachina, l'Ignasi Domènech, amb totes les persones que hi havia del món de vidre, que més o menys ja en tenien, vam entrevistar-nos amb tots, vam veure totes les peces, la vam tenir al mar, vam mirar la col·lecció Cabot, que avui està al Museu del Disseny de Barcelona, i vam continuar visites a col·leccions privades a Catalunya, França, Itàlia, Anglaterra, fins i tot a Nova York. També per museus etnològics com els de Barcelona, Madrid, Perpinyà, París, o Londres, el Victorian Albert de Londres és un dels museus del món que tenen una millor col·lecció de vidre català en nombre de peces. I naturalment amb molts museus i arxius de documentació privada que hem anat consultant. Com a curiositat, deixeu-me dir que a l'actualitat calculem que només a Catalunya hi ha més de 300 museus que els podríem considerar com en part etnològics, per tant, que tenen porrons. Algun d'ells visitables, d'altres oberts ocasionalment, de pobles petits que no. Aquesta llista hi hauríem d'afegir, naturalment, tots els museus comarcals i nacionals del país, que també tenen porrons, i les entitats i associacions com la vostra que vetllen per mantenir el foc encès del vidre català, i en general, i en un porró en particular. És a dir, porrons a Catalunya n'hi ha, per tot arreu i els museus en tenen. Permeteu-me que en aquesta conferència es mostri algun dels resultats de les nostres investigacions, que el més important està recollit en aquest llibre, però les investigacions, com que continuen, alguna de les coses que avui us explicaré del llibre no hi és. Passa res. Tenim una cosa que es diu porrodevidre.cat i anem publicant allà les últimes novetats. Anem a veure, aquí hi ha hagut un lapsus, perquè aquestes dues diapositives haurien de sortir al final, però és igual. Això són activitats que fem a l'entorn del porró, al Museu de Valls, a la Fira Agost, un dia que hi havia aquesta noia que li van fer pintar un porró directament mentre fèiem una presentació. Això és un d'aquests vidries que dèiem del sud de França, que fan els porrons d'una forma diferent, aquest porró d'aquí. Aquest d'aquí. El president Puigdemont el van fer
el van fer tornaire d'honor un any a la Fira Gos de Valls, i després aquesta és la pàgina que veiem del Porró de Vidre, una de les conferències que hem fet a França, a Perpinyà, la conferència d'avui aquí, les dues conferències a Peralada, a Cabra, que és el meu poble, i també a Brussel·les, que li van portar el president Puigdemont el Porró i el llibre quan el van treure, perquè ell així mateix ens ho havia donat. Era important trobar la data amb que el nom del Porró, com a nom o com a estri o com a atuell, aparegués en els documents i els arxius. Per tant, el que primer vam fer va ser situar una mica la història del Porró dintre d'una cronologia i saber què hi havia abans i què va passar després. Per tant, vam tirar enrere, vam anar a veure si els romans tenien porrons, després us ho ensenyareu, veurem que sí, que sabien fer coses amb broc, amb bec, que s'assemblen amb porrons i que eren petitets, ja els veureu perquè els he portat fotografiats, però no els feien servir per beure galet. Els romans bevien a galet, però bevien a galet amb un rito, amb una banya. No vam trobar dintre de totes les cultures romanes i de totes les cultures posteriors, fins i tot a l'edat mitjana, no vam trobar cap mena d'estri que s'assemblés al porró. Hi havia ampolles amb broc d'alguns països, les veurem totes aquí fotografiades, però no eren estris per beure vi a galet, ni menys per beure vi, ni menys per beure galet, i veurem que algun d'aquests estris fent servir xumà. Fins que arriba el porró de Poblet, que es troba aquest porró rar que apareix al segle XIV al monestir cistercenc de Santa Maria de Poblet, que estava fundat al segle XII. El porró de Poblet el va trobar en realitat el senyor Eduard Toda, un dels anem a dir prohoms de Poblet i dels que van començar la seva restauració, el va trobar amb un pou sota d'un edifici dels, com se diu això, dels fonaments d'un edifici. I per tant, com que allò era un edifici que havia bastit al segle XIV, el que hi havia sota, doncs, per tant, era almenys del segle XIV, podria ser més antic. Van trobar un porró, van trobar una canadella i una linxemateca, totes tres peces de vidre. És curiós, no sé si ho veus al marge de la conferència, però les peces sagrades que diuen, les que fan servir els capellans per fer missa, no es poden llançar quan es canvien per les noves, les han d'enterrar en un lloc sagrat. Per tant, és fàcil que després amb les excavacions, amb les troballes que es fan arqueològicament parlant, es trobin una capsa de vidre amb les vinagreres, les que feien servir per dir missa, amagades allí o enterrades allí, o als cementiris de Poblet, o als cementiris dels monestirs, o en un lloc que sempre ha de ser, que han d'estar, mai es poden llançar, han d'estar enterrades en un lloc secret. Per això s'han trobat algunes peces després, quan s'han fet excavació. Aquest cas és el cas del porró de Poblet. Segons el monjo i historiador Agustí Altisen, aquest porró, que té una mida així, és bastant similar a la mida d'aquest d'aquí, no és petit, és bastant grandet, i podries veure-hi perfectament. Aquest probablement, no n'està segur, però diu probablement formava part dels estris de la farmàcia del monestir. Qui sap per quina utilitat podria tenir, sigui per donar de veure amb un malalt, sigui pel que sigui. Però en qualsevol cas, sigui com a estri de farmàcia, per decantar o per veure líquids, sempre s'ha considerat el primer porró de la història. La llàstima és que diem que el primer porró és aquest i el segon va tardar 200 anys a venir. O sigui, entre aquest i els porrons, que quan neixen els porrons passen 200 anys. I el porró és barroc, aquest és el final del segle XIV i els porrons apareixen al segle XVI-XVII. Amb el gràfic aquest veureu que totes aquestes etapes, com més calent es posa, no? Quan anem cap a la part, anem a dir de color taronja, aquí apareix el porró, però fins a aquell moment la història del porró és una mica especial. No trobem porrons documentats i gravats a l'època romànica i gòtica. Al contrari, els romans no bevien el galet amb porró, ho bevien, els romans bevien el galet amb el corn que hem dit, però ni el romà, ni els gòtics, ni els romànics, ni el Renaixement trobem ningú que begui a galet
ni a l'època del vidre esmaltat català, podríem dir que situant-lo al segle XVI, tampoc trobem ningú que veia galet ni tan sols cap borró entre les grans peces de les col·leccions del món. En canvi, sí que apareixen quan apareix el barroc. Aquí ho veieu. Amb les estrelles aquestes, diem, al segle XIV surt el nom de Porró com a literari, amb el sermó del bisbató o amb l'espiga en llibre de les dones. Probablement això es tractava d'un porró, com diuen, de pla, un clos de barca, és a dir, un porró de terrissa que difícilment podria ser un porró de vidre. Tampoc trobem el porró dintre dels inventaris del papa Borgia. Se parla del nom de porró, però no d'un estri de vidre. I a partir del segle XIV, les voltes romàniques i gòtiques, comencen a aparèixer aquests famosos porrons, que en diem porró pla obert o porró pla colos de barca, que apareixen a les voltes romàniques i gòtiques com a farciment, anem a dir, perquè no pesi. I això és el que pensem nosaltres, que quan diuen el sermó del bisbató i quan diuen els textos literaris del segle XIV i XV es devien referir a aquest estri, per tant, no a l'estri de vidre. Continuaríem parlant fins que no arriba al 1615, ja entrem al segle XVII, i ara ho explicarem amb més tranquil·litat, tots els inventaris de Barcelona no comencen a aparèixer el porró, i aquí ja sí que apareix el porró com a porró de vidre. Penseu que tot això, fins aquell moment, fins al moment que nosaltres ens vam posar a estudiar, sabíem del porró de Poblet, sabíem d'aquestes porrons així, anem a dir, de terrissa, però no en teníem ni idea de cap on ens portaria la recerca. El que sí que està clar és que hi havia una mesura medieval, i aquí diu que és del segle XIV, nosaltres la situem al segle XV, que és el porró, que és un estri, una mesura, que hi cabia un litre aproximadament, la meitadella seria mig porró, que equivaldria més o menys a mig litre, i el patricó, són paraules que segurament heu sentit, porró, meitadella i patricó, que cabria més o menys, entraríem sobre un quart de litre. Jo diria que el porró pren el nom de mesura medieval i en base a aquesta mesura medieval equival, per dir que no prenem el nom. Diuen que la forma del porró, de l'alium porrum, del porro, doncs podria sortir d'aquesta forma bulbosa que té la planta, la verdura, el porro, doncs podria haver sortit d'aquí. Són contextures que no estan documentades, però en qualsevol cas està clar que si hi ha una mesura catalana que té un porró de vi, és com allò de dir que l'hostaler porta un porró de vi i li portava una mesura que contenia un litre de vi, com ara demanem una ampolla de vi amb un cambrer i ens porta una ampolla de 650 centímetres cúbics. Més o menys aniríem. Com el porró, està clar, neix del barroc, és d'origen barroc, i ho demostrarem en base a uns documents, no portarem els documents, però sí que els citarem, uns inventaris de Barcelona i Perpinyà, un forn de vidre a Vallbona d'Anoia, que està tocant Igualada, un dibuix sobre una rajola catalana del segle XVII i alguns exemplars de vidre del segle XVII que hem identificat. Les apoticaries de Perpinyà, les farmàcies de Perpinyà del segle XVII, apareix en uns inventaris a Perpinyà. Vull destacar aquí el treball del Denis Fontaine, que nosaltres el coneixem perquè hem estat amb ell a Perpinyà, presentat el setembre del 2018 a Sant Andreu, a Sant Andreu de Sureda, Sant Andreu, que està aquí a les Alberes, que es diu Pugón, d'Àlex Apoticarri de Perpinyà, si li dius un segle, on demostra que el porró de vidre és un estri, és un atuell que ja existia en aquesta època, el 1631, per contenir oli. No vol dir setrins, sinó que estàvem parlant d'alguna cosa més gran per contenir una gran quantitat d'oli. Però apareix la paraula porró lligada amb el món del vidre. No diu que es pugui veure galet, ni especifica gran cosa més. Això s'està treballant. Però amb la taxa de preus del governador de Catalunya, Joan d'Àustria, aquí venen les dues rajoles de la batalla de Lepant, Joan d'Àustria comentava la batalla de Lepant,
a la taxa de preus del governador de Catalunya de la Batalla del Pany, algun inventari del 1653 descriu una tassa de bec amb corona. Tassa de bec amb corona, tassa, ja he citat per Josep Godiol, que assegura que descriu exactament el corró actual. No és estrany, a Mataró potser no, però a Manresa i a Vimbodí, el corró català del broc d'or se n'hi deia tassa, i el del broc verd de corró, i el gros corrona, però el del broc d'or se n'hi deia tassa. Per tant, el mot tassa ja s'empleava, i per tant, la tassa de coll d'or és un nom que ja es podia dir. Per tant, partim de la base que l'inventari de Joan d'Àustria parlava per exactament del corró. Hi ha un altre inventari, que és l'inventari que surt a sobre d'un vidrier que es deia Gralla, a la localitat de Vallbona de Noia, ho he dit, van a Igualada, la Noia, que fabricava, entre altres peces de vidre, porrons, i ho especifica el seu inventari, jo feia porrons. Aquest forn, que va tenir una certa importància a l'època, ja era conegut al segle XVI, ja trobem documentació del forn dels Gralla a Vallbona al segle XVI, i ja diu que feien porrons al segle XVI. Però nosaltres citem com a data, per dir-ho d'una manera, l'únic paper que tenim d'aquest és del 1664. A Vallbona d'Anoia hi ha una llinda, el forn carrer del Major, ho diu Cal Flor, que pensem que és el mateix forn que hi havia, aquest vidrier famós que es deia Gralla, si no n'hi podia haver molts, n'hi podia haver un altre, que hi ha la data de 1671, per tant també segle XVII, i aquí es veu un porró. Aquesta sembla una representació una mica rara, però es veu clarament que és un porró amb el broc així, i és el que diem de portança, per tant, ho comparem amb altres llindes que tenim, la tenim a Farena, tenim altres llindes, que hi ha alguna, hi ha algun porró, i alguna hi ha algun setrill, en aquest cas és un porró i és del segle XVII. I finalment aquesta va ser la sorpresa, el descobriment més sorprenent de tots, que va ser l'últim que va arribar abans de publicar el llibre, va ser el primer dibuix d'un porró a les mans d'un home, que ens el va facilitar l'estudiós i especialista en ceràmica Albert Tavesse, i compta amb el seu, que en realitat es tracta d'un original català en el segle XVII, que ell mateix va citar en el seu prestigiós llibre, que és un totxo així, amb la Bíblia de les rajoles catalanes d'arts i oficis, on hi figura la data del 1575. Aquesta rajola, que veiem aquest home amb el porró a la mà i una copa, per mal dibuixat que estigui, doncs és del segle, per tant, és la tercera o la quarta evidència que el porró estàvem tractant d'una peça del segle XVII. M'he equivocat, aquí diu 1675, hauria de ser 1675. Però aquí sí que està ben apuntat, aquí no. Aquestes noves evidències, juntament amb les que hi havia trobat amades, el 1938 situen el porró com un atuit de vidre català, per tant, al segle XVII. Per tant, el porró és català i és marroc. De tota manera, s'ha de conèixer que, tot i que després els estudiosos han situat aquests tres porrons que veieu aquí, com a porrons probablement del segle XVIII, tot i que estiguin un estan al Cau Ferrat de Sitges i l'altre estan al Museu de Vic, que havia estudiat Godiol, Godiol les havia posat en aquesta taula de vidres catalans del segle XVII. Jo no els he tingut a les mans. El vidre és molt difícil de datar, ja ho sabeu que no es pot saber de quan és una data del vidre. Però el seu pes, com que el vidre és una matèria viva i perd pes, si ho deixéssim la intempèrie s'acabaria desfent. Podria evidenciar que aquestes peces no pesen res. Per tant, poden ser molt més del XVII que del XVIII. N'hi ha uns quants que així mateix ho certifiquen. La gran pregunta és per què es va inventar el porró. Estudiant, dius, però per què es va inventar el porró? Quina finalitat tenia el porró? Per què hi ha un estri que té un broc i un galet? I aquí vam començar a treballar amb tres hipòtesis que poden ser originàries i que a més ens han donat pistes bones. Ja hem vist el de Poblet, que també parla de probablement un estri de farmàcia,
A les investigacions del MOC, del Born, a Barcelona s'han trobat aquestes peces petites, que són polonets, ells diuen que són sentideres, en realitat són polons petits. En realitat són porrons petits que formen part, s'han trobat trossos de porrons, és a dir, jo podria dir que, podria, per què no, el porró podia haver estat un estri, un recipient destinat a donar de beure a un malalt amb el seu llarg galet, o posar petites gotes d'alcohol en una ferida. Una de les caps d'infermeria de l'Hospital Clínic de Barcelona ens va dir, diu, tots els porrons, fins als anys 60 del segle XX, a tots els carros de cures dels hospitals catalans hi havia un porronet amb desinfectant per curar ferides. Per tant, per què no el porró no podia haver estat inventat? Per què una persona que estigui així? Mireu aquest porró que hi ha a Valldemossa, quina utilitat té aquest groc, aquest talent posat així, si no perquè algú, no? Aixecar perquè algú no pugui... Bé, l'origen mèdic o farmacèutic, per tant, queda bastant decidit. L'origen industrial, home, l'origen industrial està quasi certificat, aquests porrons del cop llarg, però podrien haver estat com oficis com el ferrer requerien posar una quantitat d'aigua a una distància en una peça determinada. Doncs, podrien haver fet el vidrier, fer-me un galet més llarg, o per repartir els cinturers, els pares de llana repartien la tinta per damunt de la llana amb diversos brocs, estris de 2 o 3 brocs, això ho hem vist tots. Per tant, aquesta és una veritat, que podria ser una probabilitat que podria ser, que aquest estri d'aquí baix, que està al Museu Guardarroba, amb aquest tan llarg, per dir d'una manera, això ha de tenir una utilitat industrial o de tenir una utilitat mèdica o el que vulgueu, no pot ser, per veure galet amb aquest porró o amb aquest. Aquest té una curiositat, aquest és el porró de la plaça Nova, bueno, aquest no, s'assembla amb el porró de la plaça Nova, i us explicaré una anècdota que està relacionada amb Mataró, que surt al llibre i diu que remenant hem trobat un article curiós que parla de Mataró. Diu, aquest porró, el porró de la plaça Nova, fou construït l'any 1880. Té un groc d'una llargada tan considerable com que per veure hi ha algú que l'aguanti. El groc d'aquest té 53 centímetres, el porró de la plaça Nova. Per tant, una persona amb 53 centímetres li ha de venir quasi aquí. Per tant, vam dir, hi havia de portar una persona que... Resulta que compten que aquest porró fou ofert als amics de Sant Roc de la plaça Nova per Caterina, la muller del Xaiu, Francesc Mora, figura popular en aquestes festes. La història de la construcció d'aquest porró és aquesta. Durant l'any indicat, per tant 1880, i en ocasió de visitar la senyora Caterina a la ciutat de Mataró, va passar per un forn de vidre i digui al mestre vidrier, per què no em feu un porró que sense deixar de ser-ho sigui diferent dels altres? I el mestre li digui, passeu demà i el tindreu. I la Caterina feu ofrena d'aquest porró, no és aquest, però és molt semblant, als amics de la plaça Nova. Actualment, això és cert, cada any, per Sant Roc, el porró que fan servir és una rèplica exacta d'aquest porró de Mataró, perquè estava fet amb fils de lacticina, era molt bonic, que va fer el Paco Ramos de Vimbodí, aquell porró s'havia perdut, s'havia trencat, van trobar una fotografia, el van tornar a reproduir, i per tant, el carrer el fan servir. Però l'altre origen del porró, naturalment, és l'origen que podríem dir bàquic, l'origen per beure vi i per beure vi a galet. Amb aquest origen, anem a dir, el més, per mi, el més bonic, el que fa és un homenatge a la libació, que la libació és tornar, la libació es fa al déu Dionís o al déu Bacus, és un acte que consistia a tornar a la terra el que és de la terra. Tiraven un raig d'aigua, un raig de vi, perdó, a terra, amb un corn, amb un estri. I amb aquest acte de la libació feien els honors al seu Déu. I per tant, ells ho feien servir normalment a les seves orgies bàquiques i amb aquests estris, que després els veurem amb més detalls, que són aquestes baines, els rítons o els cornos cotons. Però, en aquest sentit, podem anar una miqueta més enllà. Picasso, la Conchita Moncontre, que és l'historiadora de Picasso sobre el tema de la relació que tenia Picasso amb el porró, amb l'art,
i amb els frescos pompeians, diuen que Picasso de seguida va... Picasso és un dels artistes, això si mai un dia fem una conferència sobre el porró i l'art, veureu que Picasso va pintar molts porrons durant la seva vida i va fer molts dibuixos. Picasso considerava que el porró era el riton i el porró, el riton, que fins a dir els romans i els grecs, que el porró són la mateixa cosa. Ell, com a... he posat aquesta transparència perquè és la que es veu més clar, l'homenatge que fa Picasso al porró, en aquest cas, com si fes l'homenatge a Dionís, al déu, amb una de les libacions que es feien a l'època, que ell havia vist, no en directe, però sí a través d'uns dibuixos que un francès havia dibuixat amb precisió que havia anat a Pompeia. Per tant, al porró aquí hi ha la Maria del Mar i un altre senyor durant... La Maria del Mar ha guanyat 3 o 4 vegades en cultura del porró, no s'ho pensem, a Valls. Jo crec que el porró es va inventar per veure Vinalet, almenys aquest és l'origen més evident i el que ens agrada més a tots, el que ens agrada més pensar, veure Vinalet. Gran paraula, no? En català veure Vinalet ho tenim clar. Els francesos diuen guac a regalada, els italians bere a garganela, i en canvi en castellà encara no ens ha posat d'acord de què, com se diu veure galet, perquè beber a xorro no és. De Vera Gollete tampoc diuen que no, potser seria la més encertada Gollete, un dia amb l'Imanol Arias deien potser de Vera Gollete seria la... Però no tenen l'expressió de veure galet, i dius és que no saben veure galet a Castella. Però la veritat és que xumen més que no veuen, eh? Dic, això és veritat. Sí, és veritat, eh? Home, les zones vinícoles saben fer el porró com nosaltres, però... és curiós que ens trobem amb aquesta història. Fem un pas enrere, anem allò que dèiem de què hi havia a l'antiguitat, què hi havia abans que el món pràcticament fos món, no hem de dir què hi havia abans dels romans. Aquells estris que els trobareu a Argentona, al Museu del Vidre i del Càntir d'Argentona trobareu reproduccions o estris similars, els gats, els sascos i els gutus, són estris que, amb això volem demostrar que les cultures ja saben fer estris amb galets i saben fer estris amb rocs. És a dir, si no han arribat a fer un porró, no és perquè no ens ho fiquéssim els vidriers d'aquella època a fer. Jo us ensenyaré aquesta fotografia, que veureu aquí, això és el riton romà, però el riton que seria aquest d'aquí, tot això serien ritons romans i grecs, en forma de banya, d'animals i bòlits, alguns foradats, altres no foradats, alguns feien servir de copes, altres feien servir per veure com hem vist en aquest cas, amb aquestes pintures pompeianes o amb aquesta escultura que està al Museu de Nàpols. Els de damunt és el que diuen els romans corno potorio, que és el mateix de riton, però escrit dit en italià. Els italians sempre busquen posar les coses al seu nom. I són de vidre, aquests. Aquests ja els veieu clarament, són de vidre bufat. Per tant, però mireu aquestes més escultures. És a dir, sempre veuen a galet. Veieu? Tant amb escultura com amb pintura. Tot això són frescos normalment de Pompeia o de Polà que es troben al Museu de Nàpols. Però si tirem endavant, encara ens trobarem amb més coses curioses, com aquests, aquí veieu, biberons, porrons, porronets. Això són petits així. Són uns estris que quan els veus, quan els tens a les mans, són petitonets. Per tant, podrien ser canadelles, però la majoria de vegades, com que això s'ha trobat al costat dels morts enterrats perquè es formava part del seu aixovar, tothom pensa que eren perfumaris. O sigui, aquí posaven perfum i era per untar el cos, no eren porrons per veure galet, però si els haguessin fet valfres o vidries, faria una cosa d'aquesta així, tots ho volíem a galet. Perquè la forma del porró la tenen, en canvi no són porrons. Això és el que hi havia a l'edat mitjana, és allò quan ho havíem explicat, i això ho trobareu a totes les bíblies gòtiques i tot el que vulgueu, però com ho van? Aquí ho teniu. Els feien servir xumant, ho veieu? I aquesta és la Bíblia d'Orra del segle XI de la Biblioteca Nacional de París. Però n'hi ha una altra, que és la Bíblia dels Homilies de Breda del segle XII, que està a l'Església de Sant Feliu de Girona. Aquests estris, que s'assembla que podien ser de vidre perfectament, això què volem dir? Volem dir, si els vidriers d'aquella època no van fer el porró, va ser perquè no el feien servir, no l'havien inventat, però l'havien pogut saber fer, perquè feien aquestes preciositats de vidre, encara no l'havien tirat. Tot això és l'edat mitjana, veureu que hi ha ampolles de vidre, veureu que hi ha copes de vidre, veureu que hi ha gos de vidre, però no hi ha porró.
i fins a arribar aquí. I sí que m'he d'aturar un moment la història del vidre català per fer un homenatge al vidre català esmentat del segle XVI. Ho hem comentat abans, un dels més vells de mons que competia amb els dissenys de Venècia i de Damasc. Aquests, hi ha molt pocs exemplars, crec que no hi ha uns 200 exemplars a tots els museus del món, dels vidres del segle XV i XVI sobretot, són les millors col·leccions del món. Jo no vull entrar en estudis que no dominen, però si encara avui es discuteix en quin lloc de Catalunya podien haver estat obrades aquestes peces, no tingueu cap dubte que és molt probable que sigui a Mataró, perquè a Barcelona, en aquesta època determinada, havien fet fora els forns, els havien tancat i s'havien desplaçat cap a aquesta banda del país. Per tant, molt probablement estem davant de peces obrades a Mataró. Esperem que algun dia ens apareixin l'origen. Però arribem a qui volíem arribar, és a dir, al segle XVII apareixen aquestes peces, aquestes tres són concretament del segle XVIII, les he volgut posar aquí, l'emborratx, el cant i el porró, perquè totes tres sembla que estiguin fetes al mateix taller, si fixeu, les escrestes, els pinçats, el tractament del vidre, això és preciós. Una és a Torroella de Montgrí, l'emborratxa, el cant i del mig és al Museu Episcopal de Vic, i el porró del segle XVIII és el Metropolitan de Nova York, no el museu aquell que dèiem Còrnic, sinó el museu més important de la ciutat de Nova York, que és el Metropolitan. L'almorratxa, ja ho sabeu, és un atuell que ja s'entenia en constància al segle XIV i XV per repartir aigua de roses, és un perfumat, seria un ambientador. El càntir de vidre apareix al segle XVIII com un objecte de vidre suntuós de luxe i també com a regal de bateig, i el porró, que és el que ens ocupa avui, apareix també al segle XVII i sobretot es popularitza al segle XVIII, però no hi ha cap altre lloc del món, és una peça única al món i només surt de Catalunya. Tots els porrons que veureu al món i tots els porrons que són del segle XVIII, aquests, com el que vosaltres heu posat al cartell, són porrons catalans. Tots. El llibre del porró fa una referència a Mataró perquè generalment quan se parla de vidre sempre es parla de que la majoria dels porrons decorats amb fils de lacticini, amb cresteries, amb peu, amb cordons, com aquests que hem vist aquí, de vidre català, aquests porrons probablement vinguin de Mataró. Aquestes peces probablement haguessin estat fetes a Mataró. Més que res no es troben altres evidències i la veritat és que jo crec que alguns experts sobre el vidre català que asseguren això, que gairebé tots els del segle XVIII es pensen i diuen que només es van fer a Mataró. Si hi hagués el Jaume Boratxina, que malauradament va morir a l'època de la Covid, que era el conservador del vidre de Peralada, si vols aquí us diria això. I si hi hagués el Joan, l'Ignasi Domènech, perdó, que és el conservador de vidre de Sitges, dels museus de Sitges, us diria el mateix. Probablement quan el món del vidre es parla d'aquestes peces, es parla de tothom, té referència a Mataró. Ens consta que hi ha un equip de recerca que està treballant en això, també hi ha el mataroní Josep Antoni Saldà, que no crec que hagi vingut, però doncs el Josep Antoni és un gran expert en la recerca, sobretot de ceràmica, que ha fet una tesi doctoral en dos volums. Jo crec que arribarà un dia que trobarem aquestes evidències més clares en recerca i en excavació. Hi ha documentació d'exportacions de vidre a Mataró al segle XV, les visites d'alquelles reials, tot això ho sabem, i alguns estudiosos com el Jaume Boratxina va arribar a dir que els fils de lacticini es havien fet primer a Mataró que a Murano. I això ho va deixar escrit en un llibre abans de morir que té obligat a parlar. Per tant, no ho dic jo, sinó que ho diu el senyor Barratxina, que és molt més important. La fabricació del vidre a Mataró no es va aturar mai, ho sabeu vosaltres, des de Can Clavell fins a la cooperativa del Font de Vidre, no? I hi ha hagut d'aquí una tradició que no us he d'explicar, el que vosaltres ja sabeu. Sí que us explicaré això una mica, ara ja anem acabant la recta final, l'expansió del porró. Què passa amb el porró quan anàvem al porró i cap on va? On se fan porrons, dit d'una altra manera? Pensem que si el porró neix a Catalunya, els primers porrons es devien començar a fabricar a l'entorn de Barcelona. Jo crec que Mataró i la mateixa ciutat de Barcelona, l'actual Poble Nou,
que ja hi havia un lloc que en deien els Forns de Vida, el Pla d'en Llull, va ser on el segle XIV van treure els Forns de Vida de la ciutat i ens van obligar a sortir fora. O sigui, allà on ara diríem, a part de la Ciutadella, allà al Parlament, que seria el començament del Poble Nou, que en deien el Pla d'en Llull i va dir, fora de dintre de Barcelona, aneu a fer vidre fora per la perillositat que això tenia. Però aquí no hi havia aquest problema sol, hi havia el problema de la fusta, i llavors entre que no podien tallar segons quina fusta del Montseny, perquè se'ls havia acabat la fusta perquè la necessitava per fer barcos i tot plegat, al final els van anar espanyent, fins que arriba un moment que hi ha unes dates que diu el Forn de Vida del Pla d'en Llull dirigir la producció catalana i treballar sense competència dintre la ciutat de Barcelona. Aquí són aquelles evidències que diuen, si llegim això i entenem d'això, per això diem que després no treu cap a la importància. L'exclusivitat de la producció d'aquest forn fou mantinguda, no sense problemes, però els seus propietaris del forn gairebé van caure en desús al segle XVII. O sigui, deixen de fer vidre al segle XVII. I on van? Diu, a partir del tancament dels forns de vidre del Pla d'en Llull a Barcelona, a les terres de Badalona, Sentmenat, Sant Pere de Vigues, Sant Vicenç de Vallromanes, Montcada, Granollers, la Llacuna, Monistrol de Noia, Rajadell, Mataró i més enllà, si ho veiéssim, Mallorca o Castelló, són noms d'allò que es troben associats a alguns diferents documents de la producció de vidres. Això és un estudi extraordinari que van fer la Sílvia Ganyelles i la Carme Domínguez, que va publicar al Col·legi Notari del 2005. Per tant, podríem dir clarament que el porró, per dir-ho així, es va moure a l'entorn del segle XVII, a l'entorn, diguéssim, de tots aquests llocs que podem dir a l'entorn de Catalunya. Jo diria que a Espanya se van fer porrons, de fet, d'Hongria, si no que ho assegurem, per dir-ho d'una manera, a determinats llocs de Castella. A Palau de Vidre, amb les recerques del Denis Fontaine, que vam dir, els porrons van arribar al segle XVII, cap a França, i aquí teníem una llista fins i tot de les recerques d'aquest noi del Grim, que aquí diu tots els porrons que es feien en una banda, les tipologies de porrons i tots els vidriers que hi havia en l'altra. Amb algunes d'aquestes excavacions s'han trobat brocs que semblen porrons i gràcies al treball aquest del Denis Fontaine podem dir que podem situar la fabricació de porrons aquí a l'entorn de Mossans, a l'entorn de les Alberes, que és això d'aquí baix, i la gran sorpresa del descobriment, de les més sorpreses del descobriment de l'estudi, va ser que això va ser l'any passat, quan vam anar a Perpinyà, que vam descobrir un estudi, que ja m'havia parlat a mi el Jaume Bonatxina, però que ja no havia vist mai aquest estudi, me'l van facilitar els de l'Arxiu Interdependent dels Pirineus Orientals, que era un treball que havia fet una dona que es diu Madeleine Bertran, que és la presidenta de l'Associació del Museu del Vidre de Sorès, Sorès que està per aquí damunt de Mossans i això, estem damunt de Carcassona, i que havia dit que a la zona, diguéssim, de Mossans, Foret, Tolosa i una part de l'Arès, concretament en un dels forns de Mossans, aquest del mig, hi van haver 8 campanyes de fabricació de porrons del 1878 al 1888, on se van fabricar 241.000 porrons. I diu, on anaven aquests porrons? Bàsicament al mercat català. O sigui, no anaven a França, anaven bàsicament al mercat català. A Mallorca arriba els porrons al segle XVIII, concretament al 1719, de la mà de la família Guardiola, que encara se diuen així, jo suposo que quan van anar a cavall es deien Guardiola, i després els van canviar el cognom i ara es diu Guardiola, però encara són els que hi ha al gaire i encara són els que feien porrons. De fet, amb les dades que tenim, entre els porrons de Mallorca del segle XVII, que no s'han deixat del segle XVIII, que no s'han deixat de fer mai, i els de Palau de Vidre i la Sur de França, podríem dir que aquests dos llocs són els dos llocs que no s'han deixat de fer porrons mai de la vida. Des del segle XVIII fins ara. Els dos únics llocs. A València hi arriba el porró 1765. Aquest exemplar d'aquí, que en diem el porró valencià, ells en diuen Barral, nosaltres en diem porró valencià, el trobem en moltes pintures i en molts llocs, i a València, en canvi, hi ha pocs estudis sobre què s'han treballat sobre el llibre, excepte alguns fons de vidre que han fet uns estudis, i en canvi tenen Ulleria, que coneixeu des del gran centre de producció, encara en fan ara quantitat de porrons, i més avall a Cartagena també s'havia fet
es havien fet porrons a Santa Lucía, però ja no se'n fan. A Espanya hi ha alguns forns vidriers que van fabricar porrons destinats principalment al mercat català. O sigui, feien porrons però deien para Catalunya. Veieu aquí, això és de la indústria de Gijón i aquell porró, com era, porró català, para Catalunya. Ells feien totes aquestes peces de vidre i feien el porró. Cadalso de los Vidrios, abans Pudrincia, Toledo, ara de Madrid, Recuenco, Guadalajara, Castillo de la Peña, Granada i la indústria de Gijón. I també la Real Fàbrica de Vidrios de la Granja de San Ildefonso, que també va fer algun porró al segle XVII. Ja ho sabeu que la gran fàbrica de vidre del Felip V es va carregar, i si no ho sabeu us ho explico, tota la fabricació de tots els fons de vidre de l'entorn de Madrid, Cadalso de los Vidrios, Toledo i Recuenco, perquè va prohibir que a 50 leguas de la capital no es gastés cap altra vidre que no el fabricat per la Real Fàbrica. Va arruïnar el mercat del vidre a Espanya. Ja ho hem dit al començament, els porrons es fan servir bàsicament a Catalunya, sobretot al País Valencià i en aquests entorns, a les zones vinícoles. També en trobem alguns a Occitània, en trobem alguns a la Ligúria, a la Provença, però sempre estem parlant de porrons catalans. Jo diria que el més destacat dels porrons del segle XVIII són les aplicacions fetes amb pinces, amb blancs, amb cordons, amb lacticinis, amb blaus i corns acabats en forma de barret trilobulat, que ja ho heu vist moltes vegades, com el que poseu vosaltres al vostre cartell, que diuen que això eren els barrets que portaven la coronela, no? Al final del segle XVI, començament del segle XVII, els militars catalans anaven aquest tipus de barret. En Jaume de Baratxina va demostrar que aquesta tècnica de decoració és absolutament catalànica, catalana i no de Venècia, ja ho hem dit abans. Els porrons catalans, per tant, del segle XVIII, es troben entre les millors col·leccions del món, tornem a dir, sempre hem de repetir, són catalans. I ho explicarem, ja ho hem vist en aquesta diapositiva anterior. Aquí veurem que al segle XVIII els porrons ja no és només aquella cosa incipient que va dibuixar Godiot, sinó que aquí ja trobem en aquesta taula moltes tipologies que ja s'assemblen molt més als porrons actuals. Però no obstant això, que encara inclús un porró de matrimoni, si veieu aquí. Tots aquests porrons en realitat existeixen, els dibuixaven a partir de peces que trobaven. Alguns són al Museu de Vic, altres són a Perlada, i això són les taules de vidre del segle XVIII. Al segle XVIII trobem aquests porrons, això és una part de la col·lecció de porrons de Perelada, amb peu, sense peu, amb crestes, sense crestes, amb barret irregular. Altres porrons, en aquest cas és una part, aquesta és una col·lecció de la Fundació Catalana per l'Arqueologia Ibèrica. Aquests són els porrons de la col·lecció Ametller, que també estan a Barcelona, que són uns porrons extraordinaris. Algun d'aquells que hem vist allà al segle XVIII aquest, per exemple, deu ser aquell que va dibuixar Godiol, perquè Godiol l'està dintre d'aquesta col·lecció. I arribem al segle XIX. El segle XIX és el segle on es popularitzen els porrons. Aquest és un porró molt curiós, que és un porró fumat que formava part d'un aixovà funerari. Sabeu que quan s'amorien la gent als plats de Mataró, per exemple, amb la gent aquella, negra, doncs eren plats de terrissa perquè no es podia menjar amb un plat normal, s'havia de marxar amb un plat de dol. Doncs també hi havia vidre de dol, i el vidre de dol era un vidre que feien fumat, no vindria a fer uns quants vidres fumats. Aquest és un porró que formava part d'una xuva funerària de Vilafranca del Penedès, d'una casa que passava com quan se moria algú, es deixaven les vaixelles. Deixa'm la vaixella perquè tinc de fer l'àpat funerari. Venien les vaixelles, aquest porró formava part de... i és porrons, per dir-ho d'una manera, del segle XIX. Els porrons del Llenguadoc, aquests que estudiava la Madeleine Bertrand, que estan al Museu de Sorès, ella parlava de... És curiós, perquè el primer porró de vidre blanc li deia porró Berlós, aquell d'aquí, el Berlús, aquest d'aquí dalt. El porró de l'Arieja, o sigui, el porró de l'Arieja de l'Arieja, de la comarca aquesta d'aquí, aquest d'aquí dalt, aquell de dalt. El porró que nosaltres en diem porró rossellonès, ells n'hi deien porró català, els que feien allà a Mossans, i el porró de Carcassona, aquest sí, aquest encara avui se li diu porró de Carcassona, que és un... està molt obert,
molt obert de dalt. Això són borrons per veure de baix, eh? Vull dir que els francesos veuen la paleta amb aquest tipus de borrons. Cap aquí ja trobem els porrons del modernisme. Entre el modernisme hi entren els porrons decorats, els porrons de cirera, els porrons de... Aquest primer d'aquí és un porró de cirera, el del mig és un porró mallorquí de coll recte, esmaltat al foc també per tenir cirera. I aquest últim l'ha posat com un homenatge a Joan Miró perquè era... Joan Miró tenia un porró sempre al seu estudi i clar, quedava tacats de tinta. Això és el porró original de Joan Miró que tenia a l'estudi de Mont-roig. I aquests d'aquí ja són porrons del que dèiem abans, de Paco Ramos, amb el cas, diguéssim, aquest d'aquí, que és el que vam fer pintar amb aquella noia que heu vist aquí, que s'estava dibuixant mentre fèiem una explicació sobre porrons, aquella noia va pintar tot, que seria bonic doncs, preocupar d'això, és un porró fet de l'imbudí i pintar, el porró del mig és el porró de nevera, que és aquest intent del Paco Ramos, que és que va a la mar de bé per posar l'entrenic les costets de la nevera, i com que va posar una balona, un disc tan gros, no rellisca. Per tant, veus un porró i no va malament. I l'altre és un porró d'aquests, diguéssim, amb aplicacions de molta fantasia, diguéssim, cromàtica al vidre, que això els vidriers que ja ho sabeu, doncs és molt divertit de fer i crec que val la pena. Deixeu-me, m'agradaria tenir temps per debatre, m'he passat una miqueta del temps reglamentari, pensava que 40 minuts o 45 m'he fet una hora, però m'agradaria per debatre moltes particularitats. No es tractava de parlar ni de la forma, ni del títol de porrons, ni veure que al llibre hi ha més de 30 porrons descrits i la seva utilitat i tot. I inclús hem parlat amb els mestres vidriers, Paco Ramos, el Rafa Abdon, a Vimbudí Poblet, el Jorge Mateus, el François Villar de Sant Andreu de Sureda, i confio que ben aviat el vostre mestre vidrier, que es diu Pròsper Riba, no? Pròsper Riba. En Cesario. Cesario? Pròsper Riba. Ah, va. Doncs el Cesario faci sortir excel·lents porrons del vostre nou forn vidrier. Es diu Can Folgueroles. Sí, bueno, està instal·lat. Doncs està instal·lat. Sí, això és una gran notícia, o sigui que ben aviat podrem tornar a tenir porrons de Mataró. Home, això seria extraordinari. A veure, permeteu-me acabar responent les preguntes d'aquelles que dèiem abans. Podem demostrar que el porró és català? Ja ho hem demostrat. Crec que la conferència que avui ha quedat prou clar que el porró no és espanyol, és català. I a més, a l'època que estem parlant, Catalunya encara no era d'Espanya. Ara és d'Espanya, però llavors no ho era. Per tant, és català. Hi ha porrons a altres cultures mediterranes o a la resta del món? No. Amades no tenia internet i no ho podia saber. Però nosaltres, entre les evidències que hem anat i hem tombat per tot arreu, a internet, i buscant arxius, i buscant museus, i demanant per tot arreu, no hi ha porrons. O sigui, no hi ha porrons ni a Espanya. És a dir, Espanya que diu que es veuen els porrons, o a Andalusia, per exemple, vas a un museu i no en trobes de porrons. Algun. A Catalunya tot arreu els porrons. Per allà pots trobar algun porró, alguna casa, algun lloc, sobretot a la banda de Baix de Càdiz, allí sí, alguns en pots trobar. Però realment no en trobes als museus de Galícia, no hi ha ni un porró, al País Basc tampoc. Però al món no hi ha, no es veuria a València. I tots els porrons que hem trobat, perquè n'hem trobat pel món de porrons, d'on està fet aquest porró? Veus clarament que la tipologia és un porró català, o del sud de França, o fins i tot de la font d'Altare, que hi ha aquí. Altare és qual com Murano, Murano és de Venècia, Altare seria l'equivalent en francès. Aquí que està tocant a la Ligúria, bueno, és terme de França, per dir-ho d'una manera. Altare sí que van fer porrons. Van fer uns quants porrons per Occitània. Però no en devien vendre gaires, o devien tenir molta competència, per tant no van continuar fabricant porrons. Els col·leccionistes del Museu del Món saben, mira, cal fer molta pedagogia, ja ho hem dit al començament. De moment tenim el llibre i els hi vam enviar a tots els museus del món que reproduir les fotografies d'aquest llibre és perquè els hem demanat permís per reproduir-les. Ens han donat el permís i els hem enviat un llibre, naturalment. O sigui, les fotografies que surten de Corning, tenim el permís de Corning, i les del Victorian Albert també. Els hem enviat un llibre perquè ho vegin. Però a més, el que fem és que ens posem a la seva web, mirem, au, Spanish West, no, això no és un Spanish West, això és un porró. Probablement català, probablement del segle XVIII, i s'assembla molt amb aquest, que té aquest altre museu de Catalunya, o aquest altre museu d'Ermitage, que també hi ha. A veure, no podem permetre, i aquí acabo,
que la nostra generació se'ns acusi de perdre un estri tan bonic i popular com, i espectacular com el Porró. El Porró, per tant, és un esplet català que té més de 400 anys d'història, que forma part de nosaltres, de la nostra cultura, de la nostra manera de ser, i que ens situa com un poble intel·ligent, prudent i assenyat. Entre tots els catalans, els de dalt i els de baix, i d'arreu dels països catalans, hem de vetllar perquè el Porró no marxi mai de les nostres taules. Permeteu-me tornar a agrair a l'Associació de Vidre Bufat de Mataró, mentre confio poder compartir amb vosaltres tot allò que la recerca ens pugui aportar. Aprofito també per animar-vos a continuar amb aquestes jornades, amb la tasca que dueu a terme per recuperar la història del vidre mataroní, i mentre em poso a la vostra disposició per tot allò que pugui convenir. Tingueu llarga salut, llarga vida, amb un bon Porró de vida. Moltes gràcies. Nosaltres hem fet dues coses interessants o idees que poden sortir d'abans. Premiem els restaurants que posen el Porró. Nosaltres tenim una activitat que és la calçotada, ja ho coneixeu. I això com que va molt bé, perquè el Porró, hem de dir metges els calçots que tens les mans brutes i tota la història pobles, i això no va bé. Agafes el Porró i va de bé per veure els pescadors, quan mengen sardines i tot plegat, els passa el mateix. Llavors, poseu el meu Porró. I amb això ho promocionem. Llavors el que fem és premiar cada any els restaurants que quan arribes te posen a la taula el Porró. O et serveixen el vi Porró, o t'ho pregunten. O que tenen el Porró si el vols i demanen. I hem vist que a còpia d'anar, ja fa bastants anys que ho fem, perquè ja de poder portar tots els 15 anys fent això, doncs els restaurants, o sigui d'anar a un restaurant i dir, ah, no tens vi Porró, no, doncs porta'm una cervesa. Ja està, no beure vi, això ho hem fet més. En subastas se ha sabido si estas coleccionistas que del siglo XVII, estos cobres tan elegantes, si ha habido alguna venta, digamos, en apuestas, que lo, si se sabe si es lo más caro que ha podido pagar, estos que tienen en Nueva York o en Londres, si tienen referencia a algo, a la gran calidad, digamos, del Porró catalán del siglo XVII, en subastas. Jo només tinc una referència d'un porró que es va emportar un col·leccionista anglès d'una subhasta de Christie's que es va vendre per 30.000 euros. Era un porró com aquest que teniu, un porró de lacticini probablement, però això va sortir d'una subhasta de Christie's i només sabem això, no. Vam veure que vaig trobar un animalat, vull dir, hosti, un porró de 30.000 euros, Déu-n'hi-do, no? O 30.000 lliures, no me'n recordo, una quantitat molt, molt alta. I això ens ho va dir un col·leccionista que va dir, ostres, diu, mira, aquest porró s'ha vengut i l'ha comprat, diu, ostres, igual l'ha comprat algun museu allà. No, no, hi ha al món, els artesos en vidre català, sobretot l'Ignasi Domènech, ell sap de dos o tres col·leccionistes al món, sobretot un d'Alemany, me diu, que probablement és l'home que tingui la col·lecció de vidre més important d'Europa, absolutament privada, com una col·lecció com la de Parlada, que és extraordinària, si no hi haurà neu, perquè és la col·lecció de vidre català, no de vidre català, no, de vidre en general, una de les més importants d'Europa, doncs diu que a Alemanya hi ha un senyor que ha pagat realment fortunes per tenir una de les millors col·leccions de vidre món. I aquest home diu que té, jo diria, els porrons més macos que els que hem vist aquí, no sé si s'han de fer, però porrons molt extraordinaris. A l'Hermitage n'hi ha un molt semblant amb un que surt aquí, que a veure si ho trobo, que aquest, que és una passada, i aquest no és el de l'Hermitage, tot i que ho diu, el de l'Hermitage és clavat. Aquest podria ser un dels porrons d'aquesta col·lecció d'aquest home. Fixeu-vos els colors de dalt, és que és molt bonic això. El detall és molt bonic aquest. Pot passar que ens trobem amb joies com aquest, que apareguin en un moment determinat alguna d'aquestes subhastes. Jo la que vaig veure va ser aquesta perquè ens ho va dir l'Àngel, que diu, hosti, a Christie's s'ha subhastat un porró per 30.000 lliures, dòlars o euros. A veure,
si un vol comprar avui un porró del segle XVIII, que es troba en alguna subhasta de per aquí, jo he vist porrons del segle XVIII a les subhastes del Baltlis i tots aquests, que valen 1.000 euros, 1.500, 2.000. Aquí sí, jo ho he vist. Però són porrons més senzills, més com els que hi ha. Jo no en tinc cap d'aquests. Tinc un munt de porrons, però d'aquests de 1.500 euros no. No has tingut ocasió. No. A veure, encara no. Ja un dia, si et deixen, potser en comprarem un, no? Per dir, tenim un porró del segle XVIII. Però no, els porrons que tenim nosaltres són més... El museu fan molt. Els museus els cuiden molt bé. El vidre té això, eh? El vidre es fa molt bé. El vidre, els museus del vidre han d'estar a les fosques, vull dir, no han d'encendre els llums només que quan hi hagi visitants, perquè el vidre, realment, el vidre antic, l'antic, eh? El que estava fet amb la sosa, tal, amb els components tan antics, clar, quan van venir els vidres nous, que es va posar plom, que es van canviar els ingredients del vidre, llavors, això va canviar i aguanten més, però els antics, agafes un porró del segle XVII o un vidre del segle XVII, són tan prims que sembla que són com si se t'agradessin les mans, eh? I això és que se n'han degradant. Diuen, els entesos que hi saben, que el millor seria banyar-los amb una mena de plàstic, una mena de... Sí, per evitar que... O sigui, per no perdre la peça, us feia una laca, tirar una laca com de plàstic, d'un segellant, que, bueno, però clar, quin museu fa això? No quedarà sent. Clar, es perd l'essència, llavors dius, sí, la peça ja quedarà a les fotografies, doncs mira, si es desintegra, doncs, és efímer. Les tècniques d'avui dia de vidre, que ara ja ho sabeu, els vidres sempre s'han fet amb els mateixos ingredients, fins i tot el segle XIV, aquest estudi d'aquesta noia de la Sílvia Canyelles i la Domínguez, que són més cracs del món dels estudis medievals aquests, ja hi havia mercat de vidre trencat per tornar a fer vidre. El segle XIV no és d'ara això, del reciclatge del vidre, o sigui, vidre de trencat es reaprofitava per tornar a fer vidre perquè era molt car fer vidre. Els ingredients i tot, era molt car. Per tant, no arribava fins al segle XVIII, XIX. El forn de vidre de Vimbodí, els veïns portaven les ampolles al vidrier. Sí, sí. El vidre de Vimbodí, bueno, el vidre de Vimbodí comparat amb Mataró, el vidre de Vimbodí va, el forn de vidre, l'inicial, va començar el 1902 i es va acabar el 1954. I es van anar tots els vidriers que havien repartits pels boscos d'aquell entorn, Parena, Fulleda, Senan, es van situar a Vimbodí perquè tenien la llenya igual de lluny, els altres ingredients, però tenien el tren, que s'acabava d'inaugurar el tren, la via de tren que de Barcelona a Madrid passava per allí, el tren de Lleida. I per això es van posar a Vimbodí pel tren, però a partir de l'any 54 se'n van traslladar a Reus i ja no els vam veure més, en aquest cas. Els fons se van anar tancant, el plàstic, i bueno, aquí entraríem un debat molt... perquè tants fons de vidre van acabar tancant. Otra pregunta. Si usted ve interés, digamos, en las nuevas generaciones que hay ahora, que vienen, por conservar todo esto, la recuperación, si de alguna manera participan, o sea, o es que están esperando la oportunidad de decir lo que había antes, lo quiero ahora, pero lo quiero también para mañana. O sea, ¿cómo está el nivel este de recuperación? Yo lo que he observat és una tendència a tornar a fer servir vidre per un tema de sostenibilitat. O sigui, faig servir vidre perquè el vidre dura sempre. És a dir, imagineu-se una calçotada de tots els que som aquí, la quantitat de gots de plàstic i plats de plàstic i culleres de plàstic i tot això que es llança. Bé, nosaltres ara les calçotades diem, doncs fem servir terrissa, per posar la salsa, aquells bols de terrissa, després els netejarem, i fem servir plats de plats, i fem servir coberts i posem porrons. Si poses porrons, s'han acabat els gots de plàstic. Qui vulgui veure en un moment determinat pot veure un got de vidre com aquest. Llavors, jo crec que tornarà que aquell setrill tan xulo que hi ha allà, jo voldré un setrill com aquest a casa.
per l'oli. A més a més, el preparador es posarà l'oli i a quasi que els utilitzen de ser macos, no? Ja no pot ser, no diré jo. A 50 euros la garrafa de 5 litres que ho vendran en guanyes cooperatives... Està molt bonic. Ja, val més que, i no te'n pot dir que no ràgica massa, si no ja t'ha dit, ja t'ha dit, vindria, escolta, el forat de davant, que coneix una miqueta, i conti, i carlí, que sigui això, que sigui carlí, no? Això pot passar. Els porrons, quan nosaltres, jo vaig a casa d'uns amics que vull quedar ben vells, porto una ampolla de cava i un porró, si no el tenen, ja els hi regalo jo, i veia una ampolla de cava, i poso el cap al porró, i passes per dir, tothom s'hi apunta, tothom veu, si després aquella gent el fan servir una altra vegada, segurament algun dia sí, perquè ja els hi ha quedat el porró. S'ha de fer molta pedagogia, però jo crec que hi ha una cosa que va a favor nostre, és a dir, si els hi dius que el porró és molt sostenible, que amb el porró, això que dèiem d'una calçotada, no es fan servir tants gots, les coses se poden plantar, el porró es pot convertir, ningú se'l posa a la boca, ningú xuma, o sigui, tothom veu a galet, és divertit, és net, és bonic, a més, el cava i els vins frescos en porró són molt bons. Hem de competir amb els grans vins de reserva i tot el que és una altra cosa. Nosaltres bevem vins de porró i bevem cava en porró. El cava en porró és boníssim. I vaja, jo estic acostumat. A l'Agustí Torelló. Exacte, a l'Agustí Torelló. L'altre van demostrar que el cava, barrot en porró, és més bo. A la presentació, sí, a la presentació d'aquest llibre al Museu de la Vida Rural de l'Espluga Francolí, quan se va presentar el llibre, van venir l'Agustí Torelló, que és un cavista de Sant Sadurní que fa caves molt bons, i va voltar el seu cava i va explicar a tothom el per què. Quan tires el cava a la llengua per la part de darrere, el cava que està a 4 o 5 graus, quan entra dintre del cos que es posa 36, explosiona. I es produeix un esclat, i aquest esclat de la bombolla que esclata el porró li afavoreix, aquest d'això li afavoreix, per tant és molt més fàcil de sentir el d'un cava, d'un cava fresc, amb el porró que en copa. I això ho va dir davant de molta gent que hi havia allà, i després ho han provat. Permeteu, ara teniu tots un repte, que és utilitzar el porró a casa. Fer pedagogia del porró, a veure si entre tots ajudem a popularitzar de nou el beu amb porró, no? És ecològic i sostenible i una tradició molt nostra. Nosaltres amb els nostres nets els organitzem, aviam qui beu i no el porró, no t'hi posem aigua, però fem unes competicions... Sí, tenim una neta de 6 anys que beu amb porró que fa... És bonic. El otro día, sí, en la exposición, sí, bueno, si además las jornadas vidrieres van a hacer aquí. Empecé a hacer, pues, un porronet, y me lo parece, a ver si lo estás acertando. Al final, decían, porrón, pero coge y le doble un poquito al cañito, y dice, pero sabía lo que era. O sea, es que va a las jornadas, porque es que es... Vam fer el concurs de veure el porró per primera vegada en les jornades vidrieres, i bueno, es va apuntar bastanta gent, i va ser un acte divertit, de fet. És molt divertit, nosaltres la Fira Gos el fem cada any. Està bé, està bé. Hauríem de portar aquest concurs a les escoles. Digui, digui. Una pregunta. Hi ha una frase feta catalana que parla del porró carlí i el porró liberal. Aquesta frase feta és una simple frase, un joc de llengua, o hi havia alguna diferència entre un porró carlí i un porró liberal? El porró carlí i el porró liberal o republicà. Que primer es va dir liberal, però està bé, liberal o republicà, el llibre ho explica. No és una frase feta, és a dir, és quan un porró raja poc. Se diu que és un porró carlí. I quan un porró raja generosament, se diu que és un porró republicà. Moltes gràcies. Una altra pregunta. El porró mascle i el porró femella, quina diferència? Porró porrona. Porró. Porró i porrona, no? Sí. Aquí hi havia algú que deia, no, és que la porrona és aquell porró verd, el broc... No, el broc, els porrons es diferencien el broc dret, broc corbat i tot això. La porrona és el porró gros. En català, un sac i una saca. Un sac i una saca. El porró, la porrona. O sigui, amb això del gabinet i la gabineta. Vull dir, el femení és més gros.
A veure, els porrons grossos, que en deien porrones, eren porrons de barca, en realitat. O sigui, els mariners, quan, com els cantis de barca, que tenen el cul més gros, més que res, perquè no caiguin. Llavors feien porrons, els vidriers feien els porrons més grans, el cul més gros, i això en deien porrones, per la barca. Hi havia que anaven amb espant, hi havia que anaven protegits perquè no se'ls donés un cop i es trenquessin. Però sobretot tenien una base més gran. I això és el porró femení, la porrona, és el porró més gros. De la forma que vulguis, però més gros. Perdona, és que em sembla que me'n recordo, eh? El porró carlí és més bo, i el porró liberal fa més bé que mal. Bueno. A veure, si algú té la tarea de tombar per als arxius i buscar l'esquella de la torratxa i totes aquelles publicacions que hi havia al començament del segle XX a Catalunya, de frases d'aquestes i d'això en surten per tot arreu. Sí, és bonic. Tenim un recull de llibre del final, hi ha totes aquestes expressions, hi ha tres o quatre pàgines d'expressions i de refranys a l'entorn d'aquí. Ho explica clarament el color catalí, el color republicà, en quina època es deia i per què es deia d'aquesta manera. Sí, si me permite un comentario en particular, porque ahora me recuerdo un poco de cuando era niño, en mi pueblo, en Torquemada, en Valencia, la zona de Duero, que yo ya era, trabajaba ya de cristalerías, y tenía un tío que tenía bodega, igual que nosotros, teníamos viñas y eso. Y claro, para, siempre se ha estirado. Yo recuerdo que desde siempre que hice un porrón grandote para que nos amigo las merendas y me recuerdo de esto. Claro. O sea, que yo cristal lo hice grande, sí, expresamente para que durara más y no bajara tanto a la bodega a pequeño. Bueno, o sea, esto es sí. Otra. Els porrons més grans, de més capacitat, el porró té un ídol, més o menys, el porró, sí, és una mica més petit, però el porró normalment en cap ídol. No poll de vi, aquest diu que li pràcticament no poll de vi. Va, n'hi ha de porrons més grans, però llavors també pesen més. Els pagesos ho feien, el pare. Sí, el pare. Portant un porró gran. Però el porró de l'era, el porró de... el canti de l'era, el porró de barca, el canti de barca. Són més grans, tenen una morfologia diferent, estan fets per una altra utilitat. El porró que hi havia en moltes ferreries a casa del ferrer tenia un porró posat allí, el fuster tenia un porró posat allí, quan entrava la gent agafava el porró, posava el porró una miqueta més gran i arribaves allí i feies petar la xerrada mentre esperaven que et fessin la peça de ferro de fusta, feies un traguet i normalment aquests porrons no eren porrons petits, eren porrons una miqueta més grans. Hi ha l'anècdota que uns guàrdies civils li van dir amb un fuster de Santa Coloma que havia de treure els porrons perquè, saps? I aquest els hi va dir de cap manera. Que el prenguessin amb ell que s'havia de treure els porrons. Ell no treia els porrons de cap manera perquè, a veure, a l'època de Franco, això el llibre ho explica, el porró el va prohibir. Però el va prohibir perquè era un objecte català. Llavors, hi ha un article de Josep Lluís Carot Rovira, molt bo, que explica exactament això, de que una senyora la van a una botiga de Torà, sembla que és, la van detenir per negar-se a treure els porrons de l'abonador. Que venia porrons. I el guarda civil li va fer tetra i ell va dir que no. Bueno, perquè era un objecte massa catalanisme, no? Allò era... Bueno, certifico una mica el que em dic, el porró és d'aquí, i... Però un porró no et fa més català que un altre, un porró molt divertit. El llibre està ple d'anècdotes, com el general... Quin era el general que se'n va anar a Puerto Rico i va prendre el porró? El general Baldric, que era un amic del general Prim, el va enviar a Puerto Rico com a governador de Puerto Rico, i ell se presenta amb el porró, i la primera festa treu el porró, va ser el rei de la festa. I ja tothom parlava del porró del general Baldric a Puerto Rico. És simpàtic el porró. La veritat és que la Margarita Xirgo, l'actriu, ella volia dir que les dones i els homes eren iguals. Per tant, si el porró era una cosa d'homes, què cony vol dir que és una cosa d'homes? Jo soc dona i vull veure el porró. Per tant, ella sempre a tots els àpats, i quan acabava l'obra de teatre, agafava i es posava davant de tothom a veure el porró. Volien dir, jo veig el porró. A Xirgo, això.
Argentina, a tot arreu on va anar, ella prenia el seu porró. Sí, sí, això és... aquestes històries, aquestes anècdotes estan explicades, i jo ho explico, i em va quedar la part, diguéssim, el tinter, que el llibre s'havia de quedar, de la part femenina del porró, no? Del porró i les dones, perquè va passar això, que el porró estava prohibit a les dones. Les dones no podien beure un porró, això era d'homes. Perquè, esclar, el porró, aquest objecte obscè que recorda el ritme romàntic i que sembla que agafis una altra cosa quan el tens a la mà i les orgies i tot plegat, bueno, doncs això va muntar una història que les dones no podien tocar. Això era cosa d'homes. Aquesta anècdota, això s'ha d'explicar molt bé i s'ha de documentar, i clar, no vam poder posar perquè ens faltava documentació. Teníem la Xirgo, teníem una sèrie de noies que ens havien explicat anècdotes del tema, i ho estem treballant i ho treballarem, no? Però va estar prohibit. Va estar prohibit durant uns quants anys a Catalunya. I els que en feien, segurament, a veure, jo vaig parlar amb els descendents del Forn de Vidre Vimbodí l'any 54. I el Forn de Vidre Vimbodí té dues etapes, abans de la guerra i després de la guerra. Per tant, ells feien porrons, però de cop i volta els hi van prohibir els porrons. Després no els van tornar a fer. Però durant una època, les tarifes de vidre del vidre aquell, no hi ha porrons. Durant parell o tres d'anys, després ja tornen a aparèixer. Però durant dos o tres anys veus que hi ha tots els objectes de vidre que feien, però els porrons no ho fan. A Manresa va dir un senyor que els porrons se'n van arribar a vendre d'estrapar-lo. A Manresa hi havia un vidrier important, que feien aquests porrons tan grossos que hi havia aquí a Breda, per les carreteres i tal. Manresa també va ser un centre porroner vidrier més, però no tan fi. Jo diria que el vidre fi es feia a Mataró. Aquí hi ha la visita no recordo exactament quin era el càrrec d'un rei d'aquests o d'un príncep, el tenien a Barcelona, el van posar dalt d'un barco, el van portar els vidres de Mataró, i que ell va comprar vidres de Mataró per la cor, quan la va liar. I ell està documentat això, la visita d'aquell monarca aquí a Mataró, segle XVI, XVII, per aquí devia anar la cosa. I eren vidres sumptuosos. El testament, no el testament, a l'aixovada de l'Isabel la Catòlica li arriba una quantitat de vidre català i arriba a la cort de Madrid, o que no fossin, perquè en Madrid no existia, llavors aquí d'època encara no hi hagués Toledo o ni fos la cort, no? I li arriba una quantitat de vidre català. I tornem a estar amb el mateix, estem parlant del segle XV, d'on era aquest vidre? Jo crec que era tot. No hauria de poder demostrar. Però el vidre bonic català, tots els historiadors, no jo, com que em considero l'últim de la colla, però el Jordi Cervera, que deu ser el que ha fet el llibre del Balfis. L'Ignasi Domènech, que és el historiador, i avui dia, com que s'ha mort ja una obra de Xina, doncs el número... Ells s'han dedicat tant al porró com al vidre. Sí, ells s'han dedicat molt al vidre, no tant al porró. El porró m'he dedicat més jo. I ells s'han dedicat al vidre, però llavors agafes la part del vidre, però ells quan parlen del vidre, i parlen del vidre sumptuós que tal, el vidre de luxe, el vidre ben fet, el vidre aquest del segle XVI i tal, relacionen directament amb Mataró. En una casa de pagès, que es trenqués el poble de Mataró. Sí. Però un drama. Sí, sí. Curiós, però... El porró fins al segle XIX no es popularitza. La novel·la de Narcís Oller, aquesta que en dèiem a Febre d'Or, quan parla del nou tren, no el tren vostre, perquè és més antic, sinó el tren de cap a Madrid, doncs allí hi ha una escena que li diu a la dona que això de porró, de veure un porró, fa de poble, fa pobre. Ell que ara és ric, no?, que tregui un porró quan ve algú, exacte, amb les tassetes, no?, però que tregui un porró. I que en una altra escena, per dir-ho d'una manera, ni un hi pot haver cap casa que no obtingui un vin, un porró, amb les inicials. O sigui, llavors el vol amb les inicials, i després, per l'altre costat, el fa treure de la taula. Llavors és una... Està bé, en un altre llibre, també, de Narcís Oller, es refereix a per què li diuen tassa amb aquesta cosa, si està clar que és un porró, no? Doncs ell, suposo que en aquella època el porró formava part del joc, i aquesta cosa de dir el porró, doncs, era de fer barato.
però feia menys d'un segle que el porró era suntuosa damunt de les taules, com les almorratxes i com els cantis de vida dels batejos, que els diferenciaven si és massa o femella amb la qüestió de l'acabament del galet, del broc, perdó. A veure, eren peces boniques. Sí, exacte, és que això és una meravella. I quan veiem les tres peces, aquestes tres que jo acostumo a posar juntes perquè m'encanten, és que això sembla que estic, això, és molt bonic això. Aquestes peces d'aquí sembla que s'hagin de trencar amb els dranyols de les mans. I això... Por una parte de los madronos que tiene, está tallado también se ve en Valeria. Sí. Sí? Sí. Puede ser, no, es un contraste. Bueno, igual es el contraste, yo creo que es el contraste de los films de l'Arquicini, los libros, ¿no? Tallado creo que no. El tallador més important de vidre era aquí al Maresme, eh? Sí, encara avui sembla que el tallar uns artigues, són secs, ai, són sols, no hi senten. Per posar amb ells hi ha una història, però no pots posar amb ells, perquè no senten, però són talladors de vidre extraordinaris, aquesta gent. Artigues, sí. Aquests encara... Hi ha el famós porró de la reina Fabiola. A la reina Fabiola li regalen un porró tallat català. Com a regal a l'estat espanyol, li regala el porró català. I el porró aquest està dintre dels objectes de la cort de Brussel·les. El porró de la reina Fabiola és un porró fet i tallat per aquí. És un porró d'aquests que estic molt... Jo només l'he vist en fotografia, el llibre surt, eh? La fotografia i la història d'aquest porró. Perquè és un porró suntuós, un porró bonic. Deixem-ho? Sí.